Eres de una naturaleza especial. Por eso, hay un seguro especial para ti. Agroseguro, más que un seguro. Demà dimarts, el sol serà el gran protagonista en tota la Comunitat Valenciana, on els núvols seran testimonials en el litoral i prendran més força en alguns punts de l'interior. Les temperatures mínimes se situaran entre els 13 graus de Morella i els 19 de València o Alacant. Per la vesprada, els núvols entraran per el nord de la comunitat deixant algunes pluges en l'interior de Castelló, mentre que a la resta del territori el sol seguirà sent el protagonista. Les temperatures màximes estaran entre els 26 graus de les capitals de província i els 29 de Requena. Per als pròxims 3 dies, la previsió continuarà amb una gran estabilitat. Dimecres, el sol serà la tònica principal, encara que hi haurà algunes pluges en el nord. Aquesta situació també es repetirà dijous i divendres, on les pluges aniran extendint-se un poc més per el territori valencià.